La banda de Matadepera ha efectuat un intercanvi cultural amb l'Escola Orquestra d'Odense, responent a una invitació d'aquesta banda danesa. Arribant a la frontera alemanya, a 6:15. Les imatges que veurem a continuació són un resum dels 7 dies intensos que va durar el viatge. Els 2.500 quilòmetres que separen Matadepera d'Odense comporten aproximadament 36 hores d'autocar. Després de finita una població alemana, vam reprendre la marxa. Thank you.
Viatjant tot el dia per Alemanya, arribàvem a Odense, on érem rebuts pels membres de l'orquestra. And after that, the other goes into the other side here and gets something to eat. Estan sopant a l'escola. Aquesta és l'escola on hem passat la nit, els que han decidit dormir a l'escola de música. Seguint el programa confeccionat, la banda de Matadepera va fer un cercavila pel centre de la ciutat i a continuació fou la banda d'Odense qui oferia un concert. Thank you.
El dissabte a la tarda tingué lloc un assaig general conjunt que resultà molt emotiu. Un centenar de músics interpretaven l'himne nacional de Catalunya.
There is a long way between our countries, but I hope to see you again here in Odense or in Matadepera, Catalonia. Hi ha una llarga distància d'aquí a Matadepera, però espero que ens tornem a veure aviat aquí o bé a Matadepera. Today you were very popular when you were marching through the city. Avui us heu fet molts famosos marxant pel centre de la ciutat. I hope there will be many people to hear you the two next days. Espero que hi haurà molt públic per escoltar-vos aquests dos propers dies. Pel director del Centre Cultural de Matadepera, Josep Maria Pell, tenim un petit regal. I hope you will enjoy the rest of the days here. Thank you. Espero que us ho passeu bé la resta dels dies que estigueu aquí. Gràcies. Bé, la banda de Matadepera estem molt, molt contents d'aquesta rebuda esplèndida que ens heu fet aquí i a l'hora de poder compartir amb vosaltres aquests dies, de poder tocar plegats i de poder estar aquí. Encara que la distància que ens separa és molt, molt llarga, no se'ns fa tan llunyà perquè ja tenim des de sempre aquell record dels contes de Christian Andersen, que sempre ens havia apropat a Dinamarca. Nosaltres ens hem portat aquí una petita mostra de la cultura del nostre país, de la cultura catalana, que encara que políticament tenim els polítics amb Espanya, tenim la nostra pròpia cultura, la nostra pròpia llengua i el nostre... I en fi, en tenim doncs, una mostra que esperem la setmana de poder-vos la fer arribar. I res més, esperem que poder-nos poder observar o va altre dia amb altres dies, que torneu. Bon dia. Sí. La banda de Matadepera també ha portat un petit regalet, un petit regal per la banda de Valencia. Aquest obsequi ens agradaria que vingués el president de la nostra entitat. Hola, bon. Bon, bon. Det fik vi overrakt af ham om front, som er præsident for Matadepera.